La Selva es troba implantant progressivament les noves mesures incloses en el Pla Local de Mobilitat, pensat per tal d'aconseguir una circulació més segura, amable i sostenible al municipi. Es tracta d'un conjunt de normatives que s'han començat a aplicar a partir d'aquest mes de maig i que tenen l'objectiu de reduir l'ús del cotxe i fomentar els desplaçaments a peu. El canvi més rellevant és la reducció de la velocitat màxima a tot el poble a 30 km per hora, segons s'estipula en el nou Reglament General de Circulació, i els 20 km per hora pels carrers de plataforma única, en el qual s'inclou la totalitat del nucli antic. A més, per tal d'incrementar la seguretat dels vianants, s'estan creant nous passos elevats i instal·lant nous elements de seguretat als carrers amb més densitat de mobilitat. També hi ha novetats en els canvis de circulació. El carrer Gandhi passarà a ser de doble sentit entre la rotonda de la zona educativa i el carrer de l'Hort del Tàrrec, amb el qual es guanyarà un nou accés a la part alta del nucli antic i a l'aparcament municipal que es troba en aquesta zona. Aquest pla local està dissenyat per anar-se actualitzant a remolc de les noves necessitats en matèria de mobilitat que puguin anar creant-se al llarg dels anys al municipi. L'entrada en funcionament d'aquestes mesures coincideix amb la recent adhesió del consistori salvatà al Pacte Nacional per la Mobilitat Segura i Sostenible, amb el qual es vol donar resposta als nous reptes en la mobilitat dels pròxims anys. El pla, que està impulsat pel Servei Català de Trànsit, també vol promoure la implantació de les noves tecnologies tant a la indústria de l'automoció com a les infraestructures viàries i retallar a la meitat les víctimes d'accidents abans de 2030.